Barça. Hola, què tal? Benvinguts a una nova entrevista a través de les xarxes i dels 40.cat. Avui tinc la sort, perquè això és una sort sempre de tenir-vos a prop, de tenir amb mi una de les formacions catalanes que jo crec que més ha viatjat del món. De fet, uns 35 països en aquests 20 anys, gairebé 20 anys de carrera musical, i treuen desè disc d'estudi. De fet, ja el podeu trobar a totes les plataformes. Avui han vingut als 40, La Pegatina. Nois, hola, com esteu? Què tal? Molt bé. Quina il·lusió tenir-vos aquí una altra vegada. Sí, igualment. No? Nosaltres, bueno, és que cada cop que presentem un disc també és com... retrobar-nos amb coneguts, no? I amics, això, dels mitjans, doncs mola un munt, la veritat. I a més a més... Venir a xerrar una mica de... Treure un disc, un nou disc, sempre és una il·lusió. És com... no sabia dir-te si és com un aniversari, com si un fill... Bueno, sí, seria més un fill, no? És a dir, és el décimo, saps? No, i aquest disc és molt especial, ja no només pel que porta dintre, sinó, com podeu veure, per fora és una... És molt maco. És una autèntica passada, sí, perquè... Bueno, hauries de fer un unboxing, per això. Puc fer l'unboxing? Jo crec que hauries de fer un unboxing vale, en directe. Bueno, com podeu veure, el disc en si, és a dir, ja té forma de la típica trolley, no? La maleta aquesta per viatjar, vull dir que ja dona una mica a la pista cap a on van els temes, però és que per dins, a veure si l'obro bé, exacte, és super xulo, super xulo. Jo no sé si es veurà gaire en càmera, però hi ha molts detalls i coses molt boniques. D'entrada, o sigui, viva la primavera. Viva. Clar, són referències a cançons, a coses nostres, així, no? Sí. Superxulo, superxulo. I per aquí... L'etiqueta de la maleta, Superxulo, o i també... El boarding pass, que és la data d'embarcament, o això, el passaport, aquí hi ha les lletres. Que guai, el llibret. Clar, és que són les lletres del disc. Què tenim per aquí? Aquí tenim un pòster, que és un mapamundi. Sí, un mapa, clar, amb fotos... Amb hem estat... A veure, que l'obri bé. Mira. Vull dir, al final la línia, el concepte del disc, òbviament, és el viatge, no? I viatjar a altres països, per això és un disc de col·laboracions internacionals. Aquí hi ha algunes fotos de viatges nostres, doncs veuràs a l'Equador o a la Xina, una mica, Austràlia... Sí. Argentina, Califòrnia, què més hi ha per aquí? Pues mira, també Austràlia, també. Turquia, Macedònia, Santiago de Chile, a Mèxic... Déu-n'hi-do. Sí, de fet, és que no ho dèiem en broma, és una de les formacions catalanes que jo crec que més ha viatjat, és a dir, i fins i tot l'estat. Probablement la que més, no? No, és una autèntica passada. Bueno, aquí està el disc, Vull dir, el tenim aquí. Este discazo, que com deia ara l'Adrià, doncs això, que té una autèntica passada, vull dir, tot són col·laboracions. Sí, menys l'última cançó. Menys l'última cançó. Però sí, o sigui, és que va néixer tot una mica així, d'una forma natural, perquè va haver una banda, que no podem dir el nom, però una banda internacional molt guai, molt famosa, que ens va dir que volia fer una cançó amb nosaltres, no? Que buscava una banda espanyola i tal, que volia fer una cançó amb nosaltres. I bueno, i clar, nosaltres vam dir, vinga, pues, anem a pensar quina cançó fem, tal, no sé què, i no es va saber nunca más nada. O sigui, ens van com respondre diverses vegades, tal, i de cop i volta un ghosting de manual. Ah. I aleshores nosaltres, amb aquesta fórmula, clar, mentre estàvem fent això, van dir, doncs podíem fer el mateix amb una banda holandesa i tal, amb Chef Special, que estan aquí, amb una alemanya i tal, i fer com cançons a mitges, a quatre mans, no sé, i buscar alguna cosa així, i que no sigui la pegatina de sempre, i es fusioni a buscar una mica el que fan aquestes bandes, no? I això és una mica el d'això. Però tot va començar així, i de cop i volta em diu, ui, si tenim 9 cançons. Podem fer un disc, no ja directament. I després hi havia la desena, que és de l'altra part, que també tenia una col·laboració, que a última hora ens va dir que no, i aleshores vam dir, pues és que està bonic així també, i la deixem, i li posem el nom al disc, i tot acaba com de tenir sentit. Sí, de fet, aquí, bueno, ho posa? Hacia otra parte, hacia otra parte el hop. Exacte, és a dir, anava a dir, no sé si ho posava aquí en petit, però en qualsevol cas el hop és exacte, les inicials, no? Clar, però també ens feia gràcia perquè és com un salt, no? Com un... això, com... cap anar cap a un altre lloc. No, el packaging és una autèntica passada, el disc és molt bo, la veritat. Són col·laboracions que jo recomano escoltar-les amb paciència, amb calma, és a dir, perquè són d'aquelles cançons que dius, pots escoltar la primera i quan dius, ah, però si ja has arribat a la número 10. Clar. Vull dir que això és molt guai. I mola moltíssim perquè hi ha molts grups molt grans a nivell internacional que al seu país són molt grans i que aquí moltes vegades no, la gent no els coneix, no? I fem una miqueta de prescriptors perquè la gent conegui i obri aquest ventall de possibilitats i de més grups a conèixer internacionalment. Perquè en aquest Hacia Otra Parte, si una cosa està clara, és que heu...
deixat anar, entre cometes, tota aquesta experiència de... Quants festivals? És que clar, heu anat a moltíssims festivals a tot el món. Molts. És a dir, i de cada cosa, cada lloc heu anat coneixent diferents grups, us heu emportat molta experiència, i llavors jo crec que aquí una miqueta és com el retorn, no?, de tots aquests 19 anys de carrera. Sí, a més és que sempre hem estat explicant que viatgem, que anem por ahí, i clar, jo crec que és difícil, si no està a la nostra pell, òbviament, entendre tot el que hem fet, no? I per molt que ho diguem, pues, al final, quan estem a Catalunya som el grup català, quan estem a no sé on som el grup d'espanyol, quan estem a... Bueno, en fi, bueno, quan estem a Holanda a vegades ens diuen ai caramba, es pensen que som de Mèxic, però sí que és veritat que clar, que tothom es pensa que només toquem al seu lloc, no? I clar, això no és veritat i sempre ho expliquem, però ara és una forma visible, no?, de dir, mira, és que tota aquesta gent són grups, pues, que coneixem, que vull dir que no era un farol que ens tiràvem, no? No, ho dic per les entrevistes, però no és verdad, no? Aquí lo comprueba. Clar, si ningú ho comprova, pues no és veritat. Doncs mira, aquí està el resultat, la prova més que verídica de que això succeeix, això passa, perquè clar, teniu amics a nivell musical de la indústria a tot el món, i això no tothom ho pot dir. Són molts anys, són moltes festes, molts quilòmetres, molts festivals, moltes nits compartides amb molts grups i bueno, i això és el resultat de l'amistat aquesta, del feeling que hi ha moltes vegades dalt de l'escenari, baix de l'escenari i al final es demostra això, no? Clar, després hi ha alguns grups que són grups que ens encantaven quan començàvem, en plan referents per començar nosaltres a fer la nostra música, perquè miràvem molt a Llatinoamèrica. I clar, són grups que ara, després de 19 anys nosaltres, ja els podem mirar de tu a tu, saps? I proposar-los una col·laboració i que diguin que sí. Clar. Perquè clar, o sigui, però hi ha hagut un llarg procés, no? I és com, estem contents de tot això, no? D'haver arribat fins a aquest punt de que els nostres ídols vulguin col·laborar amb nosaltres. Us penediu de res que hagi passat en aquests 19 anys? No, penediment no. Jo crec que és que podríem haver anat més ràpid o haver agafat alguna drecera, però és que tampoc era la nostra forma de ser. Sí, nosaltres hem d'anar a poc a poc i anar fent i assentant base sempre i poquet a poquet. Sí, no, jo crec que tot està més o menys bé, potser ara em dius, i això? Dic, bueno, això potser... No, vull dir que no sé. No, però al final som un grup que anem posant-nos objectius, arribant a aquest objectiu i després posant-nos en altres, i sobretot és el que diu l'Adrià, és tenir ganes, és anar cap endavant i fer el que realment volem, no? A vegades es podria fer d'una altra manera, segur, però en aquell moment vam escollir aquest camí i ja està. I què us diríeu ara si us trobéssiu amb la pegatina que vam fer el primer assaig? Bueno, jo crec que al final és treballeu, creieu en vosaltres mateixos i disfruteu del camí. Són les tres coses així que diria. Sí, vull dir, no sé, és que en plan, pues si... No pensis en què jo estic aquí ara, perquè és una mica raro, no? Però si fas el que t'agrada, no, al final? O sigui, sí, segueix la intuïció, arrisca't una mica també, treballa dur, segueix la teva lògica i no la de la indústria. I això, perquè al final és una mica el que hem fet, vull dir que pensar per nosaltres i veure en quin moment estàs i cap on vas i què et ve de gust fer i bueno, no, intentar no seguir tampoc els esquemes que ja ha fet servir tothom. I després hi havia una cosa molt important, que és que nosaltres som... Si ens agrada molt saber de tots els grups que hi ha, com ho fan, com es mouen... I clar, vèiem en què s'equivocaven tots, no? I llavors això és el que intentàvem evitar. Si l'autogestió d'un grup que admiràvem doncs no funcionava per tal cosa, dic, vale, doncs això no ho fem. O sigui, no caure en els errors dels altres, que això sí, és lo important. Aprendre una miqueta, no?, del vostre entorn. Clar, és que no pots fer la teva només, perquè si no, no funciona. Per cert, en aquest disc està produït pel Tato La Torre, sí. No és la primera vegada que treballeu amb ell? No, és el segon disc, vam fer també a part tres temes en el recopilatori i estem molt contents, no? I a sobre perquè hi ha molt de curro darrere aquest disc, perquè s'ha fet, la gran majoria s'ha fet via telemàtica, d'enviar pistes, d'horaris diferents, clar, perquè són de gent de Llatinoamèrica, gent d'aquí, i sobretot muntar aquest puzzle, no?, de pistes que li anaven arribant. Jo estic molt content del resultat. Hem marejat el Tato. Sí. O sigui, el Tato ha patit bastant aquí. Clar, imagina't.
Clar, és que és això, els horaris diferents d'altres països, tot era... Clar. Quan t'envio ara, a tal hora, i el Tato, pues són les 4 de la mañana aquí, hombre, por favor. Saps? I llavors, bueno, tot una mica així. I això, com que hem anat fent... és que no ho hem gravat tot de cop, hem anat single a single. No? Vale. I llavors ha sigut un altre procés diferent i algun pues, sí que l'hem fet directament partint de la maqueta i anant a gravar l'estudi d'un en un, perquè a més té un estudi superpetit que no hi caben més de dos, i altres pues, ha vingut l'assaig abans, que li agrada molt, que es, venir a l'assaig i anar a dir, venga, tu fes això, i tu fes l'altre, i total, i venga, pues, a gravar. I així, no? Llavors hi ha hagut com molts processos i això ha passat molt bé perquè tampoc és l'estil de música que acostuma a fer el Tato. Llavors si li proposes, a més a cada cançó té un estil diferent i aleshores està com content pel repte també. No, perquè clar, realment és el que dius tu, no? És a dir, quan treballes en una cosa que realment t'engresca però que no ho havies fet abans, vull dir, vulguis o no hi poses moltes clar, més ganes, clar, no? Clar. Això ha passat bé. De curiositat. Properament on us podem escoltar? És a dir, quan tornareu a pujar a escenari per presentar aquest disc, és a dir, a defendre les cançons, ja no només aquí, ja sé que esto va ser en plan sí, all over si the world. Si vols et diem les cites a Catalunya. A Catalunya sí. Hi ha Sitges, clar. Igualada, Canet Rock, aquí a Barcelona... Estem a Vic, Festes de Vic també. Festa de Vic, bueno, i de moment són aquestes. Hi haurà més, si entren a lapegatina.com trobaran sempre tot actualitzat. Però sí, han de sortir bastantes més, que tenim reserves sí. a més ciutats. O sigui, crec que és l'any que més tocarem a Catalunya, probablement. Sí? Sí. I estem dient que farem 6 o 7 concerts. Però és l'any que més toquem a Catalunya, pràcticament. Després vindrà la Hop, no? Que anireu saltant, suposo sí, que passareu per tots els països sí. on heu col·laborat. Per Europa, i també volem un altre cop anar a Llatinoamèrica. Llavors, al final, és... no, hi ha temps per tot. Però bueno, lo guai és això, no? Que intentarem passar pel màxim llocs possible i el que sí que portem aquest any és un nou espectacle, a part de presentar les cançons del nou disc, fem un greatest hits dels altres discos i també portem visuals, portem CO2, portem a saco, venim amb tot, és una venim festa, amb una festa molta més festa. No, jo crec que hem millorat el directe sí, sí. molt per aquest any, sí, per gaudir-lo de veritat. Ojo no saltis, eh? Ja, sí, encara m'estic recuperant. Sí? Sí? Encara tenim... Sí, sí, sí. Encara està lesionat una miqueta. Sí, això està fatal. Fatal. Per això portem visual, dic, va. Mogui la pantalla. Salteu vosaltres, sense cap problema. Nois, moltíssimes gràcies per venir a l'Escolta, per presentar-nos aquest hacia otra parte, que tenim moltíssimes ganes de que el defeneu en directe, de veure tota la festassa que teniu muntada i que, sobretot, doncs, torneu amb nou disc en un any, si cal. Bueno, de fet, un moment, perquè és que traiem un EP en català aquest any, abans que acabi l'any. Sí. De cara a finals d'any traiem un EP de 6 cançons en català i si tot va bé, d'aquí un mes així es podran escoltar. És que passa 2022, la pegatina... Ja, 2022 fem els 20 anys de grup i podem desvetllar una de les coses de l'any que ve, que serà que farem un llibre, una aventura novel·la gràfica còmic, així, amb aventures i anècdotes dels viatges d'aquests 20 anys. Uau. Sí. Uau. I més coses. I més coses. Heu dit, anem a celebrar el 20è aniversari com cal, no? Sí, sí, molarà molt. Però aquest any això, doncs, el disc de col·laboracions internacionals, com algo això... Com l'avançala, no? Internacional. Maxi. I de cop i volta l'EP català com més local, no? Una mica de... que crec que són doncs, els dos sentits que li podem buscar a la pegatina. Yes. Bueno, és que la pegatina, a part de ser una de les bandes catalanes que jo crec que tothom reconeix d'haver cantat i ballat mil vegades les seves cançons, és a dir, jo el rumbero ja no us explico, saps? Però no, és broma. Posa'm d'aquí jo. Eh? Posa'm d'aquí jo. Posa'm d'aquí jo que l'he cantat directament. Però sí que és veritat que a nivell internacional també, és a dir, jo crec que heu actuat tan fora que la gent ja, quan us veieu en un cartell d'un festival, ja sap què hi ha, ja sap que és la pegatina i segur que teniu moltíssims fans que estan esperant a candeletes que presenteu un nou àlbum per anar a tocar als seus països. Així és. Doncs, nois, sí. L'any que ve, pues, segur. Bueno, ja abans quan surti l'EP, sí. Ja us tenim aquí una altra vegada. Vale, sí? Per res, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. I vosaltres, doncs, seguiu connectats a les nostres xarxes, també als 40.cat, perquè hi trobareu molt més material exclusiu. Adéu. Els 40.